que us explicarem, ja el tinc al meu costat amb l'anàlisi tècnica del seleccionat per TV per aquesta matinal assolellada aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper. Com bé has dit, un derbi juvenil de primera. Dos equips que tenim el luxe de poder tenir primera divisió i que tenen un futbol base exquisit, segurament ens demostraran avui amb un gran partit aquí. El jugador arriba a debutar amb el primer equip la temporada. Quan els dos equips ja salten sobre aquesta gespa del camp 7 de la ciutat esportiva Joan Gamper, en aquesta línia, en aquesta tripleta arbitral que capitaneja aquestes dues alineacions. Joan Gamper amb aquest sol, Jaume, aquests últims dies que semblava que refrescava una mica, però ara mateix tenim un matí immillorable per gaudir d'aquest partit. Espectacular, un bon sol, bona temperatura, perfecte per gaudir d'un diumenge de futbol. Jugar contra el Barça doncs, implica modificar cosetes si no vols rebre un sever correctiu, sigui l'equip que sigui, els jugadors del Barça tenen una qualitat fantàstica, llavors doncs, bueno, potser la idea acabar de funcionar amb aquest sistema, amb aquesta idea de joc que té doncs, per acabar de consolidar l'equip en les properes jornades. Veurem per evidentment doncs, dificultar la seva circulació de pilota. Ens han dibuixat avui per part del Girona aquest 4-2-3-1 davant el Sabadell. Doncs va ser més un 4-1-4-1, però com comentava el Jaume, doncs, quan jugues a la Joan Gamper. Jornada 4 de la divisió d'honor juvenil, us expliquem aquí a l'FCFTV en aquesta passada a l'esquena en diagonal. Atenció que hi pot arribar Dani Rodríguez, surt bé el porter Gerard. Aquesta primera desplaçament d'Andrés Cuenca en diagonal. Dani Rodríguez, tant Dani com Juan Hernández, l'extrema esquerra a l'altra banda, dues autèntiques bales punyals per les bandes del conjunt blaugrana. Ara controla amb el pit Andrés Cuenca, també futbolista habitual a les convocatòries de les seleccions catalanes base, central esquerrà avui fent parella amb Emma en aquest dorsal 3, ara mateix fent aquesta passada, venia a rebre Brian que fa aquesta obertura Alexis Olmedo, de cara cap a Dani Rodríguez, que ja intentava encarar lateral esquerra de la Girona, que era Pitarque. Andrés Cuenca ara basculant cap a banda esquerra amb Juan Rodríguez, de moment Jaume ben ordenat i ben posicionat en els 11 jugadors de camp propi al Girona. Sí, un bloc baix, primers minuts de tanteig, a veure què ofereix el Barça i no regalar res. Més de Dani Rodríguez, marxa el seu defensor, Dani Rodríguez a l'interior de l'àrea, busca la centrada, camp esquerra, refusa, queda viva la rematada per sobre el travesser, la primera clara del Barça, l'ha tingut Brian amb aquest refús. Rodríguez que juga, ja ho hem vist, peu esquerra, cama canviada, però i és absolutament igual perquè ha pogut treure perillosíssima cap a l'interior de l'àrea, una jugada que estem segurs que repetirà durant el partit. Jugador molt habilidós, jugador que, el que deies, no? Aquests dos extrems punyals se'l buscarà perquè aquesta superioritat qualitativa en l'1 contra 1 puguin superar la seva marca i arribar a línia de fons, passar enrere, com van anar els cànons del futbol, no? Arribar a fons, buscar darrere i finalitzar. Ara d'Esperó intentava aquesta combinació el Barça, intenta controlar la pilota al Girona, al cercle central, ha recuperat ràpidament Juan Hernández del dorsal 11, que endarrereix cap a Iaco, cap al seu porter, dorsal número 1 avui, Aaron Alonso, a la banqueta com a porter suplent, Andrés Cuenca controlant aquests primers minuts de partit, Dani Ávila que ha vingut a la base de la jugada per ajudar en la construcció. Si Dani sol ser, i a vegades veiem com o ben Brian o ben Quim Junyent sol acostar també per generar aquesta superioritat. Ara s'ha quedat amb aquest de rebot, Brian cobra aquesta banda dreta, enganxat a la línia Dani Rodríguez, ara amb alguna ajuda intenta la passada filtrada, recupera la defensa gironina, avui amb aquesta segona equipació totalment de blanc amb les mitgetes blau cel. Per la coincidència de colors, intentarà evitar que aquesta pilota marxi per línia de fons Pitarque, però se la torna a quedar el Barça, la baixa amb qualitat al mig del camp. És Brian qui la remena, gira 360 sobre ell mateix. S'associen els jugadors blaugranes i el Girona, de moment, que li costa mantenir aquesta possessió. Els primers minuts, evidentment, clau doncs, per intentar entrar bé al partit en un camp en una ciutat esportiva Joan Gamper tan i tan exigent. Una altra pilota, el Dani Rodríguez, el tenen controlat, ara intenta amb l'ajuda Pitarque, aquesta falta, ha marcat de Pitarque aquest recurs, perquè si no Dani Rodríguez ja se n'havia anat, ja encarava la diagonal, segurament que haurà de sol·licitar doncs, alguna ajuda més.
per intentar evitar aquest 1 contra 1. Serveix ràpidament, altre cop Dani Rodríguez, ara sí, dos jugadors sobre. Dani Rodríguez, cama esquerra, la filtra a l'interior de l'àrea, la treu bé la defensa gironina del conjunt d'Héctor Simón, però ràpidament torna a perdre la pilota, l'ha recuperat el capi del Barça, Alexis Olmedo. En possessió de Iaco, estem segur que poden escoltar de fons, si fem un silenci, aquestes banquetes en la nostra posició sobre Òscar López i Héctor Simón, donant als dos, Jaume, indicacions clares i contundents en aquests primers minuts de partit. Sí, per part de l'Òscar, doncs, vol que els jugadors s'imposin el seu ritme i, evidentment, per part de l'entrenador gironí, doncs, intenta que l'equip no es desencaixi. Evidentment, és complicat. Aquest bloc baix implica que quan recuperen, doncs, desplegar l'equip costa molt. És difícil poder desenvolupar el teu joc perquè tenen una ràpida pressió dels jugadors del Barça que estan apretant molt en la recuperació. Doncs ens acostem a aquest minut 5 de la primera meitat. Jo poden veure en aquest pla més obert alguns paraigües a la graderia d'aquest campset de la ciutat esportiva Joan Gamper. No plou, no els mulla el rec, sinó que es protegeixen d'aquest sol 27 graus, però realment amb aquest sol de cara la sensació, doncs, puja una mica més. En aquesta matinal us estem explicant aquest derbi català de primera dels dos equips. Atenció, quan recupera la pilota el Girona, aquí sí que pot fer mal, intentar aquesta internada, la protegeix, arriba a l'interior de l'àrea, carrega la cama, el refús de Iaco, ho ha intentat el Girona, ha estat avispat Hugo García, el dorsal número 8, la conducció ha trepitjat àrea, no s'ho ha pensat el xut, això sí, massa centrat, i Iaco ben posicionat, ha evitat, doncs, aquesta rematada perillosa del conjunt gironí. És això, és la idea del Girona, no? Aquest bloc baix, juntets pel mig, acumular jugadors perquè el joc interior del Barça no funcioni. Veiem el corner primer. Jugada de pissarra, ve a rebre el davanter, cam esquerra, el segon pal. Molt passada, han saltat els centrals. Quina envergadura, encara queda viva aquesta pilota a l'interior de l'àrea. Protegeix Iaco, marxa per línia de fons, doncs també ha tingut la seva oportunitat a la Girona, una per cada banda en aquests minuts de partit, cadascú evidentment amb les seves armes. Sí, sí, una mica la idea de molar aquests jugadors per dintre per evitar aquesta jugada, sí, trepitjatària, però el xut ha estat de Iaco ben posicionat, que ha hagut de refusar, això sí, amb els punys. La pilota a l'esquena, la de la defensa, ho picat ha fet bé a les cames d'algun defensor de la rereguarda d'Héctor Simón, i ha atrapat la pilota del seu porter Gerard, ben situat amb aquesta vestimenta, tot complet de verd, un to més fosc que la gespa es pot diferenciar clarament. Ara intentava aquesta pilota, relliscat, no hi ha falta, deixa seguir el col·legiat, i anem de zona defensiva a zona defensiva ara, al mig del camp, que ha perdut una mica de protagonisme. Ara veiem el Girona una mica de més estirat, especialment quan els centrals estan trepitjant àrea pròpia, en el cas del Barça. Veiem que els jugadors intenten que aquesta sortida no sigui còmoda, ara connectant molt bé per dintre. Ho ha fet bé ara Quim Junyent, buscant l'esquena a Marquiu. Atent altre cop Gerard. Veiem l'entrenador com exigeix el seu equip que estigui molt avançat perquè aquest bloc del Barça estigui pràcticament a camp contrari, per no dir que està a camp contrari, i dificultar la sortida de pilota al Girona. El Barça ha guanyat aquesta disputa al mig del camp. Andrés Cuenca, que és qui on serveix Gerard, doncs avança una mica de posició per guanyar aquestes disputes amb aquests metres al mig del camp. Per tant, guanyar aquestes pilotes dividides, i avui Gerard, el porter de la Girona, Jaume, molt atent en aquestes pilotes en llarg, jugant, doncs, bastants metres allunyat de la seva porteria per interceptar aquestes passades filtrades a l'esquena de la seva defensa. Iaco, ara la pressió més intensa, més avançada del Girona, sí, però atenció, perquè el Barça en pot sortir bé per aquest lateral dret. Alexis ha tornat a tancar bé el conjunt gironí, la remena Eman, està parella a l'eix de la defensa amb Andrés Cuenca, Quim Junyent, ara per banda esquerra, Juan Hernández s'ha posat en aquesta posició més d'interior, deixa tot el carril pel lateral esquerre, recupera pràcticament amb quatre jugadors sobre Marc Guiu, aquesta passada massa llarga, era un 3x2, endarrereix el capità Alexis Olmedo cap al seu porter, i el Girona en aquests primers minuts ha tingut la seva ocasió, estirant línies, i sembla que una mica més còmode sobre la gespa. Sí, ha avançat, jo suposo que també ha vist que tot un partit, 90 minuts aquí, camp propi, és molt, molt difícil.
evidentment la qualitat dels jugadors del Barça doncs fa que moltes vegades no puguis fer més que recular, però avançant línies vol aconseguir que la circulació del Barça no sigui còmoda des d'un inici i intentar recuperar, i hem vist l'ocasió que ha tingut el Girona, doncs una recuperació dintre i ràpida finalització. I aquest box to box d'Hugo García, que és qui ha recuperat la pilota, amb el cos s'ha pogut desfer de la seva marca i finalment ha pogut doncs efectuar aquest xut des de l'interior de l'àrea, l'ocasió més clara del Girona. Ara hi ha hagut falta protestada a les banquetes. Semblava que era falta favorable al Barça. Sí, però ha deixat anar el colze, segons l'àrbit. Per tant, i ara didàctic l'àrbitre donant explicacions a Òscar López de la seva decisió. Evidentment s'agraeix també i tant aquestes explicacions del col·legiat, que al final és qui ha pres la decisió. El Girona buscant espais per sortir des del darrere, ara ho ha fet bé per la banda dreta, el control imprecís de Musta, del capità, però ho havia fet molt bé amb aquest triangle. Sí. Sortint també amb aquests automatismes. Tira la temporada 2021, després de 7 anys a la Unió Esportiva Olot, i després va entrenar a la tercera federació, la Peralada, i a l'Hospitalet, amb qui va fer play-off l'any passat, i ara el futbol formatiu prop de casa seva, a Girona, Vilablareix, on entrena i on juga aquest juvenil. Dani Rodríguez marxa de la seva marca, ha estat atent ara a Pitarque, que cada cop està resseguint millor les jugades, i ara semblava que havia marxat, però atent des del darrere sense cometre falta Pitarque. Estem segurs que el cos tècnic del Girona li ha ensenyat molts vídeos de Dani Rodríguez i a poc doncs que està apurant més aquesta marca sobre el set blaugrana. Té una tasca complicada. Defensar un jugador tan habilidós amb l'1 contra 1, doncs has d'estar molt atent i evitar, sobretot això, entrar molt de cop, perquè et supera sempre. Dani Rodríguez, que el record més recent segur de molts que ens estan veient per aquí per l'EFES ha fet a TV, quan ara hi ha aquest servei de cantonada amb cama esquerra, ha quedat molt curta. El record més recent d'aquest dimarts, que va fer tota una exhibició a la Joan Gamper en el partit de la Youth League davant l'Anvers, i on va fer un dels gols de la victòria de l'equip d'Òscar López, però realment va posar de corcoll a tota la defensa i a tot el carril esquerre de la rereguarda del conjunt de l'Anvers. Servirà de banda de moment aquest duel Pitarque Dani Rodríguez, que està marcant aquests primers minuts de partit. El Barça volcant més el joc cap a aquesta banda dreta i menys per la de Juan Hernández, que també és un jugador molt habilidós, que també vam gaudir en alguns partits de la temporada passada, el juvenil B, alguns partits que vam retransmetre aquí a l'FCF TV. I ara de banda veiem tota la gent molt a prop per dificultar. Semblava que aquí algun membre responsable mèdic de l'estaf de la Girona que ha d'atendre Pitarque amb aquest cop que ha rebut el llavi. Per tant, amb un jugador menys el Girona, ara recupera Dani Rodríguez amb tres jugadors sobre el futbolista guipuscoà, la pilota que cau. Hi haurà falta favorable al Barça en aquesta disputa. Es queixava era Arango amb Alexis Olmedo. I ara Pau Serratsusi, que s'interessa... Sí, deu tenir sang, potser, i per això no podia seguir jugant. En aquest cas, per Pitarque, un dels jugadors més importants, per tant, ràpidament ha tornat a trepitjar el rectangle de joc, refusa la defensa al Girona, havia quedat ara un futbolista, era Joao per darrere l'esquena del Barça, Andrés Cuenca, que la dona per Albert Navarro, aquest túnel, ara recupera el Girona, pot ser bona, pot muntar el contraatac, és Arango, que busca amb qui associar-se, no ha trobat companys, un pèl lent aquí en el moviment, la pilota als peus d'Aaron Yakovishvili. Yako en l'alineació, com ens ha traslladat el Barça, molt agraïts i molt més fàcil amb aquest diminutiu. Recupera el Girona, però altre cop se la queda als peus Eman. Albert Navarro, que aixeca el cap, busca companys, la pilota a la cama esquerra, aquest peu de seda d'Andrés Cuenca.
Barça girant el joc d'esquerra a dreta entre línies. És Dani Rodríguez, la deixa córrer cap a Brian, més de Brian, la pilota es frena a Brian, Dani Rodríguez va centrant el joc al Barça per terra, deixa continuar l'àrbitre i el Girona aquí que té superioritat, ara és un 3-3, veurem si avança, és per banda dreta Joao, més de Joao, la pilota enganxada al peu esquerre, Joao que gira, musta la centrada, hi haurà córner favorable al conjunt d'Héctor Simón, altre cop recuperació. Ha estat un pèl lent aquí Joao que frena la jugada, però aquesta centrada de Musta doncs que ha aconseguit un córner. Es desplega ràpid el Girona quan recupera, té les idees molt clares, aquestes conduccions en superioritat numèrica, i ara han aconseguit una jugada d'estratègia que sempre es treu molt rendiment. Veurem. Camp esquerre s'anirà tancant jugadors en una malè a l'interior de l'àrea petita, és el primer pal, salta, en aquest cas era Juan Hernández, un dels més menuts, encara amb la pilota Joao a l'interior de l'àrea, recupera precisament el dorsal número 11 del Barça i se la queda a la mig del camp Quim Junyent. Amb jugadors amb pressió es desfà perfecte Quim Junyent, amb 5 jugadors a l'interior de l'àrea. Ara sí, ja perd, recupera la Girona, se la pot quedar per aquesta banda, la pilota filtrada, demanen man, reclamen penal a l'interior de l'àrea, més rebots, Andrés Cuenca la refusa, el xut amb camp esquerre, Dugo García per sobre el travesser, i caldrà veure-ho repetit en aquestes imatges. L'àrbitre, un altre cop molt didàctic, doncs mostrant el per què no ha decidit marcar penal en aquta jugada. No es veu massa clar. En primera acció, en tot cas, l'àrbit per això explicava, donar explicacions, crec que en aquesta acció d'Andrés Cuenca, que la pilota li... Però en la primera, en tot cas, si era mans, venia d'un rebot del propi jugador, per tant... Sí, fortuït. Exacte, difícil... O en aquest cas ho tenen clar els àrbitres. Quan recupera la Girona, pot trepitjar interior de l'àrea, és un 2-1, és Guillem, més de Guillem, córner d'una banda a l'altra, el Girona ara... Fet un pas endavant. Trepitjant, olorant, àrea blaugrana, partit molt més anivellat, i com dèiem, els gironins molt atents en aquestes pèrdues en construcció al Barça, que ha començat finet, però que n'ha concedit un parell en aquests últims minuts, superat el quart d'hora de la primera meitat. Llançarà Joao, l'encarregat de moment d'aquests llançaments, jugada de pissarra, jugada d'estratègia, en curt, intentant aquí sobre, buscarà amb cama dreta la centrada, molt passada, i pot arribar Musta, hi ha falta, aquestes els hi posen fàcil a l'àrbitre. Sí que és cert que la centrada no era massa bona, era molt passada el segon pal per Musta, però aquesta petita estirada de samarreta a l'àrbitre que no s'ha volgut complicar i ha assenyalat falta favorable al Barça. Ja treu la pilota jugada des del darrere, Eman, cap a Andrés Cuenca, la futbolista de Còrdoba. Andrés Cuenca, un dels pocs jugadors que ha estat titular en les 4 jornades inicials d'aquesta divisió d'honor juvenil, en aquest grup 3, Jaume, que lidera un Badalona, 4 victòries en 4 partits, 12-12, líder en solitari, evidentment, a falta que es confirmin tots els resultats de la jornada, però que la temporada passada ja va deixar molt bones sensacions, i ahir, doncs, amb aquesta quarta victòria olímpia davant el Sabadell B, amb un gol al 95 enratxat amb aquesta dinàmica positiva, tot li ve de cara al conjunt badaloní. Sí, està fent un inici de temporada espectacular, demostrant la qualitat i el treball de Badalona, en aquest sentit. Ara aquesta pressió, i arribava Marc Guiu amb sang freda, Gerard, que ha pogut treure la pilota un parell de metres sobre la línia de gol al mig del camp, que ara sembla que guanya la Barça de primeres. Aquesta pilota finalment amb rebots que cau a la frontal, obertura a banda dreta per Dani Rodríguez, Alberta que és extrem de l'àrea, el xut amb camp esquerra, el primer pal, Gerard, atent, bloca la pilota, volia sorprendre amb aquest xut al pal llarg, però finalment des d'aquesta del vèrtex esquerre de l'àrea de la Girona, i aquesta rematada ben situat Gerard, porter molt segur, i ho està demostrant aquests primers minuts, perquè hi havia molts jugadors pel mig i l'aturada no era gens senzilla. El que veiem és que les jugades acaben finalitzant quan acaben a banda. Per dintre hi ha molts jugadors, tant d'un equip com de l'altre, i o és francament molt difícil moure la pilota, no sé que ho facis molt ràpid, però tot i així segueix sent molt difícil. Quan arriba a banda
arriben situacions de 1 contra 1 i finalització com en aquest cas, que evidentment el porter ha estat molt bé, però era un xut interessant. I el Girona, que sembla que ja ha pres la decisió definitiva d'estirar línies i pressionar pràcticament amb 3-4 jugadors la sortida de pilota del Barça. Sí, sí, els hi dificulta la sortida, llavors han de fer un refús llarg i ha passat el que... Ara intercepta aquesta pilota Marc Guiu, marxa per línia lateral. L'esforç aquest més invisible dels davanters, de moment Marc Guiu, que no està entrant massa en contacte amb la pilota, per això que deies, per les jugades dels extrems, per aquest joc doncs, més volcat a les bandes, però aquest esforç innegociable i ara ha estat a punt de tenir premi. Una mica la idea del Girona en un primer moment amb aquesta disposició de dos jugadors per davant de la defensa busca això, no? Aquesta dificultat dels jugadors interiors del Barça. Si el Barça sap trobar la situació de banda, doncs tindrà oportunitats i el Girona, si recupera aquí dintre, és quan té les seves oportunitats. Per tant, el partit es mou aquí. Doncs aquest esforç, aquest desgast, pilota a l'esquena de la defensa, aquest duel Pitarque davant Dani Rodríguez. Dani Rodríguez, el canvi de peu, la pilota que marxa a línia de fons i Pitarque, doncs que li va guanyant la partida i això, vulguis que no, Jaume, moralment també. Totalment. I ara Gerard, a la dorsal 13, el porter que fa avançar línies als seus jugadors, que s'agrupin al centre del camp perquè farà llançament en llarg, que ha de caure de la dirigida cap a aquest cercle central, una mica més passat, salta amb tot Alexis Olmedo, molt potent, Pitarque amb el cap també fort, torna a arribar-hi a Alexis Olmedo, que és qui guanya la partida, se l'intentava quedar Dani Rodríguez, ara la guanya el Girona mitjançant Guillem, aquesta associació que no arriba al seu company i al Barça en àrea pròpia la pilota als peus d'aquest porter nascut a Budapest, Iaco. Tres titularitats, una d'Aaron Alonso, porter suplent, l'ex del Sabadell, cedit la temporada passada al conjunt arlequinat, de moment a la banqueta, i un altre més per Pitarque a terra, guanyant la partida a Dani Rodríguez. Avui el Barça ja és habitual, però amb dos extrems esquerres, un a la seva posició Juan Hernández i l'altre Dani Rodríguez també per fer aquestes diagonals. Dani Rodríguez al 7, la pilota enganxada al peu esquerre, el Guipuscoà que busca aquesta centrada, l'ha tret a la Girona, ara semblava que sortia de fora de joc, però deixa continuar l'assistent Pitarque per terra i l'àrbitre que marca falta en atac de Dani Rodríguez sobre aquest lateral esquerre que aprofita també per respirar una mica d'oxigen perquè avui està sent molt i molt exigit, però de moment amb una actuació més que notable a Dani Rodríguez. Veurem si també Òscar López opta en algun moment per intercanviar els dos extrems per buscar alguna cosa diferent, si pot percutir doncs Dani Rodríguez per la banda amb Musta, que com comentàvem és un jugador doncs amb més projecció ofensiva que pot deixar una mica més desguarnida la banda dreta. Però avui molt atent fins al moment el capital dorsal número 2 d'aquest Girona, ara aplaudint els seus companys, aplaudint aquesta defensa doncs ben situant aquesta línia de l'equip d'Héctor Simón. Un altre cop la pilota enganxada per a banda dreta, és Dani Rodríguez, intentava aquesta paret, no ho ha vist clar Pitarque, que no se li desenganxa ni un segon de la seva marca, entre línies ara l'àrbitre aquí doncs que estava situat entre línies, difícil a vegades també, sobretot el Barça, preveure cap on anirà la pilota, semblava que podia fer un canvi de joc, però finalment entre línies la pilota que ja està en circulació en el camp número 7 de la ciutat esportiva Joan Gamper en aquest partit que us estem explicant a l'FCF TV, el canal en streaming de la Federació Catalana de Futbol durant tota la temporada. Us explicarem el millor del futbol formatiu i de la futbol sala català, els millors partits de cada jornada, avui amb aquest derbi juvenil de primera entre el Barça i el Girona, molt talent en els 22 protagonistes. Ara és Andrés Cuenca, intenta fer aquesta internada, se l'ha tirat massa llarga, recupera Musta a la Girona, ara ha posat bé la punteta del peu Quim Junyent, la passada massa llarga i marxarem a servei lateral de banda, out, quan hem superat un minutet per sobre de l'equador de la primera meitat. El ritme és tan alt que han de ser molt precisos
en els passes perquè de seguida tenen gent que els pressiona. Bueno, divisió d'honor juvenil, més similar a la professionalitat, no? Jugadors amb una qualitat increïble d'amb dos equips, que fa que tot hagi de ser molt ràpid i molt precís. Dani Rodríguez, elèctric, amb ajudes, amb jugadors molt atents. Aquesta triangulació tornarà cap a Dani Rodríguez, però Pitar, que altre cop, ha posat la punteta de la bota. La pressió. Li demanaven una mica de pausa. I Héctor Simón, que anima els seus jugadors a seguir amb aquesta intensitat. De moment, doncs el pla executat a la perfecció, amb ocasions per al conjunt gironí, aprofitant pèrdues blaugranes. Ben situats, ben ordenats, el Barça, ara amb una mica d'espai, però l'home lliure està a la banda, és Dani Rodríguez. Repetint avui el seu nom per aquesta passada, buscaran la centrada des de la línia de fons, al punt de penal, molt atent Musta, que ha refusat aquesta passada. Ara havien trobat per fi a la Barça aquesta línia de fons i la centrada, molt atent a la seva marca, Musta. Andrés Cuenca, els 22 jugadors, evidentment menys el porter blaugrana, en el camp gironí. Intentava entre línies Quim Junyent l'obertura per Albert Navarro. Albert Navarro cap a Quim Junyent, cap al dorsal número 10. Menut, habilidós, tècnic. Andrés Cuenca avança metres i el Girona tancadet entre línies. Ara ha vingut a rebre Marc Guiu. S'ha girat a la perfecció, la pilota a l'esquena. Atenció, Juan Hernández, més de Juan Hernández al balcó de l'àrea. Ha caigut per terra Juan Hernández. Ara circula cap a banda dreta, és Alexis Olmedo. Alexis, que vol carregar la cama, la dona per Dani Rodríguez. Dani Rodríguez ben obert, busca aquesta passada filtrada. És Marc Guiu, el control de Marc Guiu cap a Alexis Olmedo. La punteta de la bota, encara més. Hi han dos jugadors sols. La rematada encara d'Albert Navarro. Córner. Ha picat. Ha sortit desviada d'alguna cama gironina. I ara sí que havia trobat aquí en net el Barça. Hi havia dos jugadors sols al segon pau, amb el segon pal, però la remata. Molt important, abans hem vist aquí la jugada d'en Dani i la banda, com ha trencat l'interior, en aquest cas en Quim Junyent, a l'esquena del lateral. Molt important aquest moviment dels interiors, trencant per aparèixer, perquè els dona aquesta superioritat numèrica. En Quim això ho fa molt bé. Buscant recursos, centrada, mal alçada. Moltes indicacions ara li demanaven a Quim, a punt de relliscar, a punt de patinar. Ha vingut Dani Rodríguez a rebre aquesta jugada, la pentinada al segon pal, la pilota viva. Hi ha alguna cosa, deixa continuar l'àrbitre, l'àrbitre assistent que havia aixecat el banderí, però ha deixat continuar. Llei de l'avantatge, el col·legiat del partit favorable al Girona. Canvi de joc per Musta. Molt bo. Avança metres Musta, el control excels, la passada a l'espai, talla Andrés Cuenca amb seguretat, amb jerarquia, el 4 del Barça. Ara l'entrenador de Girona es queixava, doncs, precisament d'això, que un cop tenen la pilota, mantenir-la una miqueta, no refar-la ràpid i haver de tornar a defensar, que això cansa molt, aquest desplaçament llarg de Musta, doncs, mantenir-la una estona, no? Tenir la pilota i descansar amb ella. I a la Girona poden veure aquest pla tancadet per dins i deixant les bandes obertes per a la conjunt blaugrana, per a Juan Hernández i Dani Rodríguez, que ara torna a picar a l'espai, intentava aquest control d'Esparó i arribarà a Pitar, que veurem què treu d'aquí Dani Rodríguez, ben protegit, ben vigilat, sota vigilància el 7 del Barça. Ara d'Esparó intenta aquesta passada, és bona cap a l'interior de l'àrea, la rematada, se l'ha trobat Gerard, aquesta rematada franca de Marc Guiu, i la pilota a les mans de Gerard. Quina passada, no vull treure mèrit, però realment li ha anat a un metre, és molt difícil, si te la posen lluny del teu abast, doncs poder arribar a aquesta rematada, atrapar aquesta pilota. I Gerard, que ha blocat, ha salvat la més clara del partit en aquesta jugada. I ara s'estan trobant a la perfecció, deies tu, Dani Rodríguez, que està evitant buscar la línia de fons i anar tant a l'1 contra 1, i amb Brian i Quim Junyent picant i arribant a línia de fons amb aquesta centrada lateral. Sí, no deixa de ser una situació de 2 contra 1, que sempre és més favorable que un 1 contra 1. Evidentment has d'arribar, i aquests jugadors tenen aquesta qualitat, i amb el passe del Dani, increïble, hauria sigut un gol molt bonic i gran mèrit del porter, que estava al seu lloc. Gran mèrit del Gerard. Ara la pressió avançada del Barça, li costa sortir amb la pilota. Les indicacions d'Héctor Simón i d'Òscar López. Musta rep per aquesta banda Joao, per la pilota, la guanya Andrés Cuenca, recupera Musta,
Ten a terra, se la queda Joao. Joao que veu com el desdobla Musta. Musta que pot buscar la centrada. Davant seu Andrés Cuenca, busca línia de fons. Musta, la centrada, ha marxat per línia de fons. Hi haurà servei de porteria. Servirà Llach. Quan comença a bufar ho poden escoltar. El vent a la Joan Gamper. Refresca una mica, ajuda. I aquestes indicacions d'Héctor Simón als seus. De moment mitja horeta de partit i el Girona doncs aguantant aquest 0-0 i amb algunes ocasions clares. Aquí saltava Juan Hernández de l'esquena i a fora de joc ho ha vist bé l'àrbitre, sí, assistent per aixecar el banderí. Juan ha començat a córrer abans de la passada i ja, precisament ja estaven fora de joc abans de sortir de la pilota del lateral, de l'Alexis. I ara que es calma una mica el partit, evidentment també això és el que vol la Girona per sortir amb aquesta pilota controlada als peus d'Hugo García. Serà qui la torna a posar en joc cap a Gerard. Aquesta passada la podrà controlar Dani Ávila amb el cap. El seu entrenador no tant el seu company de calmar una mica la pilota i els salts, els vots d'Héctor Simón, que demanava circulació en la pilota. És que el partit és molt llarg quan no la tens, i el que busques això, doncs, mitjançant la pilota intentar reorganitzar-se, intentar avançar les línies, perquè si no t'obliga això, el Barça t'obliga això, està aquí darrere i a veure què, i això és complicat d'aguantar 90 minuts. Comentàvem a la prèvia al quart partit a la banqueta del Girona d'Héctor Simón, aquest entrenador gironí, un jugador del futbol català, ha jugat en equips catalans a primera, segona B i tercera, amb l'Espanyol, que és on va començar i on va arribar a debutar amb el primer equip, amb el Girona, el Sabadell, aquestes últimes 7 temporades a l'Olot, abans de convertir-se en entrenador i ara dirigint a la juvenil del Girona. Aquesta pilota, ara Pitarque, que pot desfogar-se en zona ofensiva, també una mica doncs, de plaer poder jugar a camp contrari i no només a camp propi, doncs, evitant les internades de Dani Rodríguez. Ara una mica de possessió llarga, és el que buscava, és ara, això. La circulació aquesta de banda a banda, però la pressió molt alta i aquí haurà de rifar la pilota Gerard amb dificultats, buscant entre línies. Ara Dani Ávila li ha picat la pilota al coll, se la queda Pitarque intentava aquí la sotana en un lloc poc indicat segurament. Perd la pilota, recupera el Barça. Quim Junyent, Dani Ávila, Brian, aquest mig del camp avui amb l'absència d'un titularíssim com és Pau Prim, la convocatòria de la filial del Barça B de l'equip de Rafa Márquez aquesta setmana, amb molt talent en aquestes generacions 2005, 2006, 2007 i 2008 del Barça, també amb Marc Bernal, futbolista cadet amb molta projecció, molt fet, que també hem gaudit a les seleccions catalanes base. Ara es desfà bé Quim Junyent de la seva marca. La pilota cau cap a Dani Rodríguez, intenta marxar de dues, ara ho ha fet bé, li recordaven algun defensor del Girona que és esquerrà, però crec que ho saben a la perfecció. Intenta sortir el conjunt gironí, Alexis Olmedo. I aquí falta ha marcat el llistó també l'àrbitre, perquè podria haver estat doncs, alguna targeta groga en aquesta acció de contraatac. Sí, sí, una falta d'aquestes que se'n diuen tàctiques, evitar que l'equip es desplegui, però que aquestes solen ser castigades amb targeta groga. I ara poden veure aquesta pressió de la Barça, surt Andrés Cuenca, recupera Quim Junyent a la 10, dorsal sempre especial del Barça. El jugador petit, habilidós, pilota al peu, difícil de treure-li. Els tres del mig del camp del Barça realment són menuts. Bueno, ja és el perfil, no? Sí. Però amb la qualitat, evidentment, doncs, superen el físic. Ara aquesta pilota entre línies de Dani Ávila, no surt Gerard, haurà de refusar Marc Fernández al central, buscava Arango però ja no hi va. Héctor Simón donant més i més ordres. Ara donava indicacions a Guille Fernández. Avui es poden trobar sobre el terreny de joc dos futbolistes amb mateix nom i cognom.
el dorsal número 10 del molt Girona bé, i el 15. Aquest desdoblament fins a la línia de fons, Alexis, però ben tapat per l'home del partit, per Pitarque. En aquest lateral esquerre semblava que arribava doncs, amb cert avantatge Olmedo, el capità. Quarta titularitat també, 11 temporades a Can Barça, per tant, l'estil aquest ADN el té més que mamat, més que pres des de pràcticament aquesta FCB Escola. Gerard en aquests últims minuts de la primera meitat, 35 a la Joan Gamper. Ara l'ha baixat molt bé aquí a la Girona, havia guanyat superioritat, era Nacho. Pitarque, veurem si ara l'equip d'Héctor Simón doncs, pot circular la pilota i tenir-la en possessió. Gerard que la trenca a la cel de la Joan Gamper. Aquesta ciutat esportiva, ara la Barça per carrils interiors, aixecava el cap Brian i circulen cap a aquesta lateral esquerra, cap al Albert Navarro. Juan Hernández buscant aquestes posicions interiors, ben obert el Barça per banda dreta, però banda esquerra ara Juan Hernández buscant més el perfil interior i deixant més el carril per l'extrem, per Albert Navarro, buscant alternatives al Barça, buscant aquests forats. El control no és bo, però finalment la pot salvar sobre la línia Dani Rodríguez, dubtava l'assistent, però finalment dona l'out favorable al Girona. Pràcticament a la posició de banquetes i aquest amb el servei d'Alexis Olmedo no ha d'estar content Òscar López, que ni se'l mira, perquè realment aquestes accions que també de tant en tant succeeixen al futbol professional però són difícils de veir per l'entrenador. La rep amb el pit, la protegeix, és tot ser Barango. Ho ha fet bé ara Pitarque, que aixecava el cap, busca Alexis, però amb el cap ha pogut tallar aquesta pilota, se la queda Arango, buscava un control orientat amb el cap, però al front ha picat massa la pilota i ha marxat per línia lateral. És el Barça qui torna a construir des del darrere. L'eix de la defensa amb Andrés Cuenca, amb cama esquerra, avança metres. El de Córdoba busca entre línies, Dani Ávila. I aquesta jugada que s'ha repetit, Jaume, vegades i vegades. Sí, sí. I el Girona que continua... Cap doncs... a l'altra banda no tant, és el que deies, que s'està basculant molt el joc cap aquí. I el Barça... Doncs que busca alternatives per trencar aquesta muralla defensiva, aquest entramat defensiu, amb Òscar López donant indicacions... res, a 3-4 metres de la nostra posició, realment és un luxe i tant doncs poder narrar des d'aquí i poder explicar també doncs, aquestes indicacions tan clares dels dos entrenadors, l'ambient a la Joan Gamper amb aquesta centenar, 150 persones, doncs, com és habitual en aquesta categoria juvenil, doncs, amb poca cridòria a la graderia i es poden escoltar perfectament els entrenadors donant indicacions. Ara la baixava Arango, la pilota que queda dividida, se la queda Juan Hernández, precisament l'11 que dèiem entre línies, però la seva posició no l'acaba d'ocupar ningú i realment queda doncs, molt orfe aquesta banda esquerra. Està més interior ara, deixant el carril més pel lateral. Suposo que per voler participar, per generar superioritat numèrica aquí, que hi ha aquesta igualtat. Albert Navarro, però no acaba de trepitjar zona ofensiva. Tornen a buscar Dani Rodríguez, evidentment els jugadors saben, ara entre línies, pràcticament a l'esquerra de Pitarque, aquí reclamava falta, estibada de samarreta, i aquesta possessió és favorable al conjunt gironí. Amb aquesta pedrera del Girona, doncs que any a any va traient jugadors també pel primer equip amb molta presència també a les seleccions catalanes base i també a les seleccions inferiors d'Espanya, amb el màxim exponent segurament amb Arnau Martínez, aquest lateral dret. Totalment. Que ara mateix és la joia de la corona, aquest orgull gironí, aquest lema, doncs
És que aquest mercat d'estiu va sonar per tants i tants equips, entre ells també el que tenim aquí davant, el Barça, amb aquest lateral dret, amb aquest carriler, doncs també un fi estilista amb la pilota. I aquesta jugada que té resultat que tantes i tantes precedents. Està fent un treball en Pitarque espectacular per defensar aquest jugador tan habilitós com és en Dani. Veurem la segona part, també un factor a tenir en compte és el desgast que pugui acumular l'equip del Barça després de jugar dimarts el seu partit de la Youth League. Això també és un punt a tenir en compte, no? El ritme poder no és el mateix, els canvis seran importants segurament. Deixa'm repassar, em fas l'assistència, Jaume, a la banqueta, jugadors ofensius del Barça. Evidentment l'home, el nom és Guille Fernández, sí, però també hi ha interior, Cristo, punta. Nil, que el van veure també en molts partits, un extrem també molt veloç, i Arnau Prades, més en posició ofensiva, el substitut més natural de Marc Guiu, que pot ocupar aquesta referència després del desgast del nou blaugrana. Sí, segurament veurem en Guille, que és possiblement de la seva generació un dels jugadors a tenir en compte i que segurament veurem ben amunt, perquè té una qualitat de les seleccions catalanes, hem tingut la gran sort de poder-lo gaudir i és excepcional. Aquesta pilota ara a l'espai, banda dreta, volien connectar amb Musta, encara Joao, més de Joao, camp esquerra, Joao es perfila, la pilota al segon pal, s'ho ha pensat massa i ara podrà recuperar el Girona per aquesta banda esquerra amb dos jugadors. Se la queda Nacho i Héctor Simón, la paraula que ha repetit més és circula, circula, i de moment ara li estan fent cas, la pilota per Musta. Busca amb la mirada Joao, Musta amb Juan Hernández i Albert Navarro, davant seu el Girona, la pilota per Marc Fernández, Pitarque, ara quedarà un jugador sol, ha saltat aquí Alexis Olmedo, deixa continuar l'àrbitre, ben vist la llei de l'avantatge, banda esquerra no ha estat precís, ara havia trobat molt bé aquí banda esquerra, la superioritat al Girona, perd la pilota però recupera el conjunt gironí, amb seguretat, amb jerarquia, Hugo García, envoltat per tres jugadors blaugrana. S'ho comença a creure Jaume, el Jaume en aquests últims minuts, que també és capaç de circular la pilota amb qualitat. És evident que si el Barça pateix amb alguna cosa, sempre s'hi ha de perseguir la pilota. Per tant, si tu aconsegueixes tenir-la, el Barça no ho passa bé. Ara ha replegat bé el Girona després d'aquesta pèrdua de pilota. La falta sobre Juan Hernández, reclamant, ho poden sentir de fons, targeta. Davant l'àrbitre, i això és una cosa que sempre s'agraeix. Sí, després quan comencen a caure les targetes, llavors sí que és veritat. Són faltes que tampoc no hi ha una mala intenció, per tant... Sí que és cert que estava també a molts metres de la porteria. Sí, no té un perill, evident. No són faltes que si la targeta condiciona molt el jugador i l'espectacle, no? De fet, ha de ser una cosa molt clara. Perquè aquests jugadors, bueno, ja hem vist l'Alexis amb la intensitat que va, doncs que moltes d'aquestes podrien ser castigades amb targeta, però que ja estàs condicionant molt el jugador. El que sí que sembla que el Barça aprofitarà aquesta pilota aturada per penjar-la a l'interior de l'àrea. Cama esquerra, cama dreta, Albert Navarro, prop de la pilota. També Brian, sembla és Albert Navarro qui marca la jugada, cama esquerra, molt passada, molt passada, molt passada, la pentina Alexis Olmedo, i la pilota que morirà a porteria. Servei de porteria, ha marxat per línia de fons. I Gerard, que podrà servir en una de les últimes accions de la primera meitat, dos per arribar a la 45, per arribar al final d'aquesta primera meitat a la Ciutat Esportiva Joan Gamper, una primera meitat, Jaume, dinàmica, amb ocasions a les dues àrees, però de moment falta el més important o el més determinant del futbol, que són els gols. De moment intentant imposar cada equip la seva idea de joc, ordenats en defensa del Girona i intentar sortir a la contra. Un Barça intentant dominar però amb la dificultat de poder moure's com a ells els agrada amb aquestes jugades interiors, i bé, de moment, igualtat màxima. La pilota que la rebrà Musta, el capità del Girona, el lateral dret. Ens n'havíem parlat meravelles, avui evidentment doncs més prudent en la seva projecció per aquest lateral dret. S'ha de contenir més. Però... completant la primera meitat notable també quan el Barça torna a construir la jugada mitjançant Eman.
Andrés Cuenca, aquestes passades horitzontals. Des de la banqueta el Girona, que apunta en l'última Girona, aguantar aquest 0-0 abans d'enfilar camí de vestidors. És Andrés Cuenca, la pressió alta, Arango, Albert Navarro, ara el Girona amb aquest bloc més avançat, evitant, posant doncs, autèntiques tanques, muralles als carrils interiors. Dani Rodríguez pot ser l'última. Cama dret, Alexis Olmedo ordenant la jugada al Barça. Albert Navarro ara sol a la banda esquerra. Capell que va la pilota cap a aquest dorsal número 5. Reclamava que havia marxat per línia lateral, però la possessió és per a la Girona. Intentarà controlar Arango quan l'àrbitre fa sonar aquests tres xiulets per marcar. Molt i molt satisfets d'aquesta primera meitat. És evident que el pla de partit doncs, és el que estan executant, amb la qual cosa quan tu et surten les coses doncs, vas creient en el que estàs fent, una miqueta intentant l'entrenador està veient, és evident que el partit és complicat per trencar aquesta defensa, llavors doncs, té jugadors de qualitat com per poder canviar cosetes. Veurem què proposa l'Òscar i quin és el pla de partit d'aquesta segona part del Girona. Doncs els 11 jugadors de Barça i Girona preparats per aquesta segona meitat. No hi haurà canvis de moment, servirà ja amb la pilota als peus. Doncs que destacàvem a la banqueta i que ha de ser protagonista. Cridats a liderar el futur del Guille Blaugrana. Fernández, el 15 blaugrana avui. La centrada al Girona, lateral, s'ha passejat per l'interior de la petita fins a 3 jugadors, però cap d'ells ha pogut connectar. La primera, molt clara, la centrada de Pitarque, de la lateral esquerra, ara en projecció ofensiva, i hem pogut veure doncs, també té condicions ofensives després de la primera meitat sota la vigilància de Dani Rodríguez. Està executant un partit espectacular. Ara a l'esquena el Barça, ara. És un 3x3, poden buscar a Marc Guiu, la punteta de la bota providencial. Oriol, el dorsal 3, fent parella avui amb Marc Fernández, aquesta eix de la defensa del Girona. Ara, en aquesta segona meitat, intentava protegir Arango la pilota, se la queda el Girona al mig del camp. Hugo García i l'àrbitre que marca falta el senyor Pau Serrat Susi, encarregat de dirigir aquest partit corresponent a la jornada 4 de la divisió d'honor juvenil. Ara recupera ràpidament Albert Navarro aquesta incursió per banda esquerra, pot buscar a Juan Hernández, però aquestes... Ui, Juan Hernández, ara, que ha anat fort a baix, m'ha tapat la columna i m'ha sentit dir que a veure si l'atropella el jugador del Girona, però finalment anava clarament en busca de la pilota. Precisament és Juan Hernández, per aquesta banda esquerra, ara, ja des de l'equador de la primera meitat, pràcticament col·locat d'interior de mitja punta i deixant tot el carril, ho veníem repetint, per Albert Navarro, per aquest lateral esquerre. Sí, intentar acumular. Precisament ara és Juan Hernández entre línies de sotana, quin moviment de Juan Hernández, la passada a l'espai, no, última passada, no acaba de ser precisa al Barça. Sí, els hi falta aquest puntet, sí. Crec que és més desencert del Barça, també l'atenció del Girona, però aquesta passada cap a Marc Guiu, desesperat, que no acaba de rascar pilota, ara es tornava a desmarcar Marc Guiu, més de Juan Hernández, déu-n'hi-do, com ha començat la segona meitat. L'11 del Barça havia tocat l'esquena clarament del jugador del Girona i la pilota que arriba els dominis de Gerard, ho comentàvem, aquesta passada que ha colpejat el ventre de la futbolista gironí, estès ara sobre la gespa, necessitarà doncs, aquestes cures de l'afició. És evident que sí, que si el Barça troba les dues bandes, no només en Dani com a la primera part, sinó també troba en Juan Hernández, evidentment les opcions d'atac milloraran, perquè estàs diversificant els atacs a les dues bandes, llavors aquí per part de la defensa doncs, és més complicat. Sí que la primera part deien que poder no havia entrat gaire en joc i aquí aquest moviment d'interioritzar-se pel carril del 10 una miqueta i deixar tota la banda per l'Albert Navarro, precisament per això, per tenir cames a dintre, per tenir situació d'avantatge, de superioritat numèrica. Veurem. Aquí veiem la més clara de la passada des de la línia de fons de Brian i la rematada de Marc Guiu, que ha pogut aturar pràcticament a un metre el porter
de la Girona. Gerard, situat al centre de la porteria, ara hidratant-se. No hi ha hagut pausa d'hidratació. Segurament la sensació és més alta dels graus que realment hi ha sobre la ciutat esportiva Joan Gamper, però realment els jugadors, que un cop ha xiulat l'àrbitre el descans, ha anat ràpidament doncs cap a aquestes navaretes per hidratar-se i poder continuar en aquesta segona meitat de la ciutat esportiva Joan Gamper, un Barça que vol continuar amb el ple de punts, que de moment l'ha situat en les primeres posicions, 9 de 9, vol tornar a igualar el líder, el Club de Futbol Badalona, amb un inici fulgurant dels badalonins en aquesta divisió d'honor juvenil, i el Girona, que vol sumar la segona victòria de la temporada després doncs de les males sensacions, sobretot en la derrota davant el Club de Futbol d'Am per 5-0 i en l'empat d'última jornada contra el Centre d'Esport Sabadell, contra el conjunt arlequinat. Andrés Cuenca, que circula encara en camp propi, supera la línia divisòria Eman. En cura Alexis Olmedo, molts jugadors. El mateix el guió, Jaume, és pràcticament calcat a la primera meitat. Sí. Evidentment, el Girona ja li va bé. Sí, mentre aguanti el resultat així, doncs seguirà amb la idea. I potser els últims moments s'estira una miqueta per buscar el gol, no? Que digui, tot el treball fet per acabar d'intentar buscar les opcions de victòria. Ara s'associen els dos menuts, els dos extrems. Juan Hernández cap a Dani Rodríguez, desesperat. Ara feia aquesta posició amb la cara el jugador. El Girona ha marxat de tres futbolistes. Finalment recupera el Barça, és Alexis Olmedo, és el capi. Molts efectius després de pèrdua. El Barça de seguida vol recuperar la pilota. I el que dèiem, amb el bloc tan baix és molt difícil desplegar-se. Però és francament difícil per dintre, hi ha molt poc espai, molts jugadors. Definitivament, en Juan Hernández és un 10 més, mitja punta ara mateix, per participar. Aquesta pilota haurà de sortir el porter, el Girona, indecisió. I finalment atura Gerard, que activa ràpidament a Joao per aquesta banda. Excel·lent Andrés Cuenca, molt atent en aquesta intercepció. Giro una mica el coll, Jaume, cap a la meva banda dreta. Tres jugadors del Girona escalfant, un del Barça, que li podem intuir el dorsal, és Nil Calderó. Ho comentàvem a la primera meitat, extrem dret, un dels capitans la temporada passada del juvenil B, aquesta també del juvenil. Ara, quan activa ràpidament Dani Rodríguez, pot ser la seva, cam esquerra se la canvia, però aquí arriba la cobertura, Jaume. Pitarque. Està executant un partit excepcional, eh? Se la torna a quedar el Barça, ara es queixava un futbolista de la Girona, Hugo García, estès sobre la gespa, hauran de doncs treure aquesta pilota amb esportivitat. Albert Navarro atura el joc també. Serrat Susi, col·legiat l'àrbitre del partit. Els del Girona ens queden una mica més lluny, no podem distingir els dorsals, però el Barça sí que hi ha un home, un sol futbolista, i és Nil Calderó, extrem per banda dreta, molt veloç, molt ràpid, per buscar una alternativa en aquest joc exterior que tant necessita el Barça per sortir-se'n doncs d'aquesta pressió interior del conjunt gironí. Queda Gerard. I el Girona, evidentment, intentarà aprofitar les seves ocasions, però que un cop passin i passin els minuts, doncs el que voldrà és doncs que el partit tingui el menys ritme possible i estigui pausat per als seus interessos. Alexis Olmedo cedeix cap a Eman. Ara, a la nostra posició, he perdut tres papers de cop. Déu-n'hi-do com comença a bufar el vent, també. Aquesta ciutat esportiva Joan Gamper a Sant Joan d'Espí, que a poc doncs també s'ha anat farcint d'espectadors a les grades amb aquests paraigües en un partit tan i tan atractiu, d'una categoria també tan i tan exigent com és la divisió d'honor juvenil. Aquest últim pas per a la majoria de jugadors doncs cap al futbol professional, cap als filials, cap als primers equips del Barça, com ho hem tingut a les últimes temporades també,
fins i tot jugadors molt precoços, com és el cas de Lamine Yamal, que pràcticament no ha tastat aquest juvenil, no, no, ja d'edat cadet cap al primer equip. Ni el juvenil ni el filial, ni evidentment, el filial. És un cas sí. molt... Atenció, aquesta rematada, cama esquerra, era Brian, a les mans ben col·locat altre cop de Gerard. Ara han trobat aquest espai interior, aquest carril del 8, movent la pilota de banda esquerra-dreta. És una mica la idea, suposo que l'Òscar els ha inculcat això, aquesta mitja part, de que aquesta pilota circuli i vagi ràpid per intentar trobar els forats, però és francament difícil. Girona està defensant-se molt bé, molt ordenat. Apuntava ara Eman, futbolista, aquest central, doble nacionalitat, Bòsnia i Suïssa, que ha arribat aquesta temporada des del Zúric, el capità de la sub-16 suïssa. Per tant, aquest central que no s'ha format com la majoria a Can Barça, però que de moment estem doncs, gaudint d'una versió molt i molt sòlida. I d'una planta imponent, eh? Tant Andrés Cuenca com, com ell. L'únic jugador, l'única novetat aquesta temporada de la Barça-16 suïssa, que està fent parella avui amb Andrés Cuenca. Aquesta passada cap a Musta, el control amb l'interior del peu dret. Musta que busca la diagonal, més de Musta, jugador molt potent, encara es queda en la pilota al Girona. Hi ha un jugador sol a banda esquerra, l'intentaran habilitar, busca l'àrea, trepitja àrea, busca el xut, cama dreta, molt passada, fregant el travesser aquesta rematada. Ha sorprès tothom, fins i tot Iaco, que s'ha anat mirant la pilota, que ha marxat per poc. Aquesta conducció d'en Musta cap a dintre ha tret jugadors. Molta potència. Sí, molta potència. Ha aconseguit dividir i generar aquest espai que finalment han pogut finalitzar, que una mica és la idea, no? Arribar i finalitzar. Era Nacho, el jugador, que ha pogut desfer-se i ha trepitjat d'àrea amb, segurament, pels interessos del Barça i d'Òscar López amb massa facilitat. Sí. Ha pogut carregar la cama i aquesta passada ara cap a ningú d'Andrés Cuenca. I segurament no estarà satisfet perquè aquí és massa frontal, sí, estranya aquesta pilota, passada. Sí, una pilota que, no, que és difícil que puguis treure un benefici. Evidentment ara l'equip avança línies i que el Girona pugui sortir d'aquí serà complicat. Però necessiten tenir la pilota perquè ara mateix no la tenen. Si volen aconseguir alguna cosa és mitjançant la pilota i no el joc directe, que no estan acostumats a fer-ho. I el ritme, que realment respecte a la primera meitat ha baixat força. Joc molt tàctic del Girona, molt ben treballat aquest equip d'Héctor Simón. Més de Musta, ara volcant el joc totalment cap a aquesta banda del Girona. Musta ara amb dificultats, Musta marxa molt bé de la pressió, els dos jugadors per terra, l'àrbitre fa que no, que ha tocat pilota aquí a la part baixa de la nostra posició. Aquest camp set de la ciutat esportiva, Joan Gamper, circula cap a banda dreta, és Dani Rodríguez, desaparegut, Jaume, aquesta segona meitat. Sí, curiós, eh? Com canvien d'una part a l'altra. 13 minuts de la segona, 57. Ara Oscar López, el podem veure aquí, parlant amb el seu ajudant, amb el tècnic assistent, per buscar alguna solució, potser tocar alguna tecla. De moment segueix escalfant-se Nil Calderó. Sí, que veient com està intensificant l'escalfament, no apreta. Crec que trigarem a... No trigarà gaire a veure dintre el camp. Bueno, busca un jugador diferent de banda, que pugui potser buscar més l'espai que el peu, no? Aquesta pilota a banda dreta, intentava baixar-la Arango. I el out favorable al conjunt gironí, a l'equip d'Héctor Simón. I ho deies, Jaume, es farà efectiu aquest canvi, entrarà amb el dorsal número 17, Nil Calderó, extrem. Veurem si el substituït és Dani Rodríguez, jugador, ho dèiem, que el dimarts va jugar molts minuts a la Youth League i que s'ha anat apagant amb moltes dificultats a la primera meitat per mèrit de Pitarque, per mèrit d'aquest lateral esquerre, el Girona formant laterals aquestes últimes temporades amb Arnau Martínez, Valeri, el primer equip. I avui també amb dos laterals a tenir molt, molt en compte, a subratllar, apuntar les notes, tant Musta com Pitarque, molt bona pinta en el seu futur futbolístic. Oh, pel Girona, primer equip a primera, que el futbol base funcioni és fonamental.
evidentment estan fent una campanya excepcional i si van sortint jugadors de baix, doncs millor que millor. Futbol català sempre en sortirà beneficiat. Doncs preparat aquest lluminós. Sembla que ja està preparat el dorsal 11, per tant no hem encertat en els nostres pronòstics. Serà Juan Hernández. Per tant, els extrems que seran ara per a Nil Caldani i Rodríguez. Veurem si també hi ha un moviment tàctic de canvi de banda, que també pot ser, bueno, o és un canvi per natural, canvi per jugador i a veure què pot aportar l'equip, no? Nil Calderó, que és un dels golejadors en aquest inici de Lliga, dues dianes en tres partits, per tant, un home també amb gol. I ara sí, es produeix aquest canvi mentre tenen el futbolista del Girona amb rampes. Ens aproximem a l'hora de joc, marxa Juan Hernández i entra en el seu lloc el dorsal número 17, Nil Calderó. Juan Hernández, que saluda tota la banqueta, també el tècnic Òscar López. I ara ho deies, aquest canvi de banda també amb Dani Rodríguez i Nil Calderó. Jugadors que jugava a cama canviada, tens l'opció que et pugui jugar per cama natural i potser intentar... La batalla d'en Dani amb en Pitar, que doncs, estava a favor del lateral gironí, veurem si aquest canvi genera alguna coseta més. També és veritat que aquesta segona part en Musta ha tingut més projecció en atac, fent això potser el tens més lligat aquí, no? També és una mica, i si puja un, l'altre no puja tant. Bueno. Aprofitarà la finestra Héctor Simón, Albert Rubio, dorsal 18. Entrarà, veurem qui és el jugador substituït, imaginem que serà doncs, el futbolista estès sobre la gespa a l'altra punta del terreny de joc. Imaginem que sortirà per el lateral més proper. Els aplaudiments des de la graderia, esperem que no sigui res greu. Si no em falla la vista és Guillem Fernández, del Guille Fernández del Girona, aquest dorsal número 10. I en el seu lloc, com dèiem, entrarà Albert Rubio. Ara ho ha fet bé entre línies, és Hugo García. Buscava Nacho, torna la pilota cap a la zona defensiva, cap a la rereguarda del conjunt gironí. El Barça que estirava línies, era Marc Guiu. Amb aquesta pressió, amb aquest esforç, la baixarà Andrés Cuenca amb el cap. I ara ho ha fet molt bé el Girona, aquesta pilota a l'espai, torna a tallar Andrés Cuenca. Entre línies, Toni Ávila, ha de tornar a aparèixer el 6 del Barça. En aquesta segona meitat no ha entrat tant en contacte amb la pilota i això el seu equip, evidentment, ho nota. Dani Rodríguez amb aquest canvi de banda, ara a cama natural, banda esquerra. Un futbolista esquerra, banda dreta, enganxat sobre la línia Nil Calderó. Alexis Olmedo entre línies. Aquesta pressió ara de la Girona sobre els dos centrals blaugranes i Alexis Olmedo, que busca companys, però el Girona fa molt bé la pressió. Andrés Cuenca amb cama esquerra cap a Albert Navarro, avança metres, més d'Albert Navarro, aixeca el cap, busca companys, busca socis, és Dani Alba, qui fa amb la pilota, aquest canvi de joc cap a Nil Calderó, la primera de Nil Calderó, d'aquest futbolista veloç, hàbil, extrem, per atacar també l'esquena de la Girona. Andrés Cuenca cap a Dani Rodríguez, veurem en Musta. Dani fa aquesta diagonal, més de Dani, de primeres, perd la pilota, se la deixa enrere. Robada de cartera aquí. Hugo García, un partidàs també del 8 del Girona. Un equip molt solidari, estan fent un treball molt solidari tots, tancant molt els espais. Realment el partit del Girona és molt bo. Molt disciplinat. Dos equips que a aquesta hora, els seus primers equips, són líders de la primera divisió. Molt mèrit, sobretot pel Girona, el conjunt gironí. Totalment. Amb una altra exhibició ahir a Montilivi. 5-3, que podria haver estat molt més ampli a l'avantatge, arredallant en els últims instants el Mallorca. Sensació però molt de mèrit. Que tenen les idees molt clares. Es nota el treball de l'entrenador, es mouen jugadors, però venen nous jugadors. Realment... amb mèrit excepcional i bueno, per part del futbol català és un orgull, no? que puguem estar gaudint d'aquest futbol
i a Girona doncs evidentment estan encantats. Només falta que l'Espanyol pugui tornar a la primera divisió, tenir tres equips catalans i després també doncs equips històrics de la primera federació com Nàstic, com Sabadell, que puguin tornar a la categoria de plata del futbol espanyol. Pel volum de i de jugadores aquí a Catalunya necessitem més equips a dalt, perquè és així. Cornellà també, que ha fet un molt bon inici, molt de mèrit també l'equip de Cornellà de Llobregat, entrenat per Gonzalo Riutor, que aquesta temporada haurà de jugar a Palamós. Aquest municipal de Palamós, que ha estat doncs itinerant per molts equips, el Llagostera Costa Brava, que també en la seva etapa al futbol professional va haver de jugar a la camp, a la casa del degà del futbol català del Palamós, aquesta temporada també a la Lliga Elite. Per tant, va escalant també categories aquest conjunt, que durant temporades també va militar a la segona divisió A. Tornem aquí a la divisió d'honor juvenil, a l'FCFTB, en aquest empat a 0, empat a res, a ocasions, a joc tàctic, però de moment no es mou el marcador. Entre Barça i Girona, aquesta passada a l'interior, esperava Marc Guiu. I aquesta, doncs, solidaritat de tots els jugadors en l'esforç defensiu. Albert Navarro serà encarregat d'efectuar aquest servei lateral amb cama esquerra. Futbolista, 9 temporades a Can Barça també. Albert Navarro, que pot ocupar tant la posició de central com la de lateral. I ara doncs que requereix de les assistències, el futbolista del Girona es queixa de la banqueta blaugrana, indicant que és el tercer futbolista que pateix rampes. Minut 66. I Albert Navarro preparat córner per efectuar aquest llançament. Abans, per això, hi ha moviment a banquetes, hi haurà canvi a la Girona. Preparat Adrià Mora amb el dorsal 17 i també Elian, els dos futbolistes que entraran en el terreny de joc. Adrià Mora, de la 2005, el mateix any de naixement d'Elian, els dos futbolistes que entraran sobre el terreny de joc. Ara rebent les instruccions d'Héctor Simón, i sembla que sí que ha pres mal de veritat el jugador de la Girona amb aquest desgast físic i haurà de marxar del terreny de joc. Serà un dels jugadors substituïts. Ara aclararem quin és l'altre. El primer entrar és Mora i el segon serà Elian. En aquest minut 67, 3 per arribar al 70. Moviments a la banqueta blaugrana, converses per buscar solucions. Joao, futbolista que també l'hem vist talentós esquerrà, filtrat bones pilotes. Albert Navarro posarà la pilota cama esquerra al cor de l'àrea, salten diversos jugadors, la treu al Girona, pot buscar el contraatac, se la quedarà precisament Elian, pot ser la primera, la deixa passar Elian, estira el Girona, ara tallat Andrés Cuenca, no sé d'on ha arribat Andrés Cuenca, crec que era un dels que s'ha alçat per rematar la pilota, però realment no ens hem equivocat quan hem dit que ja amb les seleccions catalanes base doncs demostrava el seu potencial. Un balanç defensiu espectacular, que ha tancat aquesta possibilitat de contra per part del Girona. Molt bé, dos centrals excepcionals. Dos centrals realment de molt i molt nivell, que tindran recorregut segur a la Barça, quan m'ha semblat escoltar de fons el nom de Guille Fernández, que serà un dels jugadors que entrarà. També ho farà Arnau Prades, per tant doble canvi a la banqueta blaugrana, rebent les últimes instruccions els dos jugadors, dorsal 15-18 avui, circumstancialment evidentment. El de Rubí, ho dèiem, Guille Fernández, jugador del 2008, ja ho dic bé, i Arnau Prades,
un extrem també que pot jugar de punta, la Manresa. 11 temporades, ho dèiem, aquests jugadors que comparteixen també amb Alexis Olmedo, amb Òscar Gistau, avui fora de la convocatòria, doncs tota aquesta formació, tota l'escala al Barça, des d'edat pre-Benjamí. Rebent indicacions del cos tècnic del Barça. Un cos tècnic, Jaume, l'hem vist abans del partit, ara no es deixa veure tant, però hi tenim a Giuliano Belletti, un heroi Champions de la segona Champions 2006 del Barça, sí, sí. Tindran tots en ment que ha substituït en aquestes tasques a Javier Saviola, sí, que era també el tècnic assistent ajudant la temporada passada d'Òscar López, i ara el tenim doncs de comentarista també en els partits de primera divisió. Ara la pilota ho ha fet bé el Barça, aquest balanç cap a banda esquerra és Dani Rodríguez, més de Dani, encara Musta, déu-n'hi-do, com ha anat el tall, que encara bé. Se l'emporta Musta, l'autopassada de Musta, més de Musta, un portent físic, aguanta la pilota Musta l'alça i la fa, l'envia cap a la zona defensiva, la lluitava Arango, veurem qui se la queda, ho fa bé el Barça, envia la pilota cap a Iaco. La pressió al Girona, Alexis Olmedo amb dificultats, intenta la finta, l'última a tocar-les Alexis, se la quedarà finalment Brian, apreta el Girona en sortida de pilota i ha tret doncs el millor que podia treure el Barça, aquest servei lateral out favorable al conjunt blaugrana, quan es faran efectius els canvis, el doble canvi. Es retirarà Dani Rodríguez i el Dani Ávila. I a la Dani Ávila, per tant, canvi. No, Dani o el Quim. En aquest doble canvi. No, Quim. El Quim Junyent. És Quim Junyent. Sí. Els que deixen a la terreny de joc. Hi ha entrat, com hem comentat, Guille Fernández, Arnau Prades. Guille Fernández també amb aquesta precocitat de tants i tants jugadors com Marc Bernal o com el cas més clar de Lamine Yamal, doncs Guille d'edat cadet jugant amb el juvenil A. Són canvis naturals, posició per posició. En Guille ocupa el carril del 10 i el jugador i l'Arnau Prades ha entrat a la banda pel Dani. Doncs canvi de bandes, exacte. Ha sacsejat les bandes durant el partit Òscar López per buscar aquesta velocitat. Atenció, el contraatac pot ser bo a l'interior de l'àrea, pot posar el primer Hugo García, aturada de Iaco, l'1 contra 1, la punteta de la bota. Ha arribat forçat. Una més d'Hugo García, protagonista, en la segona d'aquest Girona, que ara ha posat en dificultats la rereguarda, la defensa del Barça. Aquest córner, poden veure aquesta filera de públic, sembla que hi hagi molt espai, però evidentment allà hi ha l'ombra darrere del futbolista del Girona, que executarà la falta, cama esquerra, el primer pal la treu Marquiu, altre cop cap a banda esquerra, la tornarà a penjar a la Girona, trepitja àrea, el control, i ara el Barça que pot sortir a la contra, però el Girona que replega perfectament aquesta falta tàctica, aquests crits que escoltàvem de la banqueta d'Héctor Simón. I ha tallat la jugada, es torna a ordenar el conjunt gironí. 0-0, us estem explicant a l'FCFTV aquest partit tan tàctic. I Guille Fernández, que és un d'aquests jugadors, primer el veurem participar molt en el joc, amb un imant en la circulació de pilota, i és un d'aquests jugadors decisius, que ell mateix arriba molt, és un jugador que arriba, s'incorpora molt bé des de l'interior i arriba a porteria amb una facilitat increïble. Ho veiem a les seleccions catalanes base, recordo un partit, crec que era Cádiz, on doncs, la selecció catalana tenia encallat i Guille Fernández ell mateix doncs capaç de decidir
aquest duel. És Andrés Cuenca precisament cap a Guille Fernández de 15 al Barça, l'obertura cap a banda esquerra, buscarà la centrada Arnau Prada, no hi arriba Guille i se la queda Arango. Quina feina d'Arango, 74 minuts també buscant, lluitant pilotes, desgast molt similar a Marc Guiu, dos jugadors que n'han rescat poques però que en tasques defensives i de pressió i de desgast d'entrega, doncs res a dir. És complicat el paper del punta en un equip replegat, perquè quan has d'estar actiu t'arribaran dos o tres pilotes i has d'estar perfecte, i l'Arango ho està fent molt bé. La pilota cap a Guille, no hi arribarà. Demana disculpes al seu company Eman en aquesta jugada. La buscava Guille Fernández, el de Rubí. Ho dèiem, que ha passat del cadeta al juvenil la temporada passada, 11 gols. Sense ser una referència, evidentment, amb gol al dorsal 15 del Barça, aquest futbolista interior amb tanta arribada i amb aquest toc. Més de buscar la pilota al peu, en Guille, doncs, és això, aquest desplegament, no?, i aquesta arribada que pot generar dubtes a la defensa o per sorpresa els pot agafar. També tan identificatiu amb aquestes mitgetes abaixades, pràcticament les canyalleres que se li poden intuir per sota, i també visualment és molt fàcil d'identificar. Circula el Barça en zona defensiva, pressió pràcticament de dos homes sobre Andrés Cuenca. Ha sortit molt bé. Se'n surt bé el Barça per aquesta banda esquerra, Albert Navarro, la demanava Arnau Prades, ara a l'espai, Albert Navarro, que no acaba de saber què fer, però ho fa a la perfecció, marxat de tres, Marc Guiu entre dos jugadors, l'àrbitre deixa continuar, no xiula falta, i és altre cop Hugo García. Ja corria per aquesta banda, la demanava Nacho, no l'han vist, però amb aquesta internada d'Albert Navarro havia descobert totalment la seva esquena, el lateral esquerre del Barça. Ara volen buscar l'espai, la deixa passar Guille Fernández, Arnau Prades, que no la pot pescar, se la quedarà el 15 blaugrana Guille, ballant pràcticament sobre la pilota, fent aquesta finta. Ávila amb aquest canvi de joc, la buscarà Nil Calderó, la segona que toca. Arriba Alexis Olmedo, punteta de la bota, encara se la queda Alexis, ha hagut de refusar en una última instància Elian per enviar la pilota a córner, pocs en aquesta segona meitat, indicatiu doncs de les escasses arribades realment en aquest segon temps de Barça i Girona. Veurem si arriba el primer gol de jugada d'estratègia. Posarà Albert Navarro. Cama esquerra, el primer pal, massa curta, la treu Elian, se la queda Arnau Prades, més d'Arnau Prades amb aquestes botes de la taronja llampant. Albert Navarro, el segon pal, Andrés Cuenca, la rematada que semblava que podia sorprendre aquesta paràbola. Molt atent Gerard, solvent amb aturades de mèrit, però aquesta sensació realment de porter que dona seguretat, amb molta alçada també. Sí. La pilota que cau amb neu de Sant Joan d'Espí, d'aquesta ciutat esportiva, Joan Gamper. Andrés Cuenca avançant metres, caminant a poc buscant els espais. Ara Héctor Simón amb aquestes substitucions, cames fresques i per tant la pressió que pot continuar sent la mateixa del Girona. Sí, vol mantenir el mateix to als 90 minuts i aprofitar les, si en té alguna, doncs que poder donar la sorpresa, no? Marc Guiu entre línies, ara rebrà Nil Calderó, busca Guille Fernández d'esquena al futbolista del Barça, la centrada que la tapa Marc Fernández, de Guille Fernández, de Marc Fernández, i marxem altre cop a cantonada. Hi haurà les últimes substitucions del Barça, perquè si no em feien els números crec que no queda ningú més. Xavi Espart amb el dorsal número 12, Cristo, correcte, quedarà Álvaro com a central, però difícilment, si no hi ha cap lesió, doncs tindrà oportunitat en aquests últims minuts. Sí, segurament Cristo substituirà en Marc Guiu, també canvis naturals. Un més, Albert Navarro, el
segon pal al cor de l'àrea, saltava amb tot Marquiu. Ha pogut treure el Girona i ara servei lateral, canviem d'una banda a l'altra i ara sí, efectius Xavi Espart i Cristo. Cantaran al terreny de joc. Xavi Espart, que pot ocupar la posició de mig centre o de lateral. Brian, han sortit amb Brian i debut en Lliga. Sí. Per tant, Xavi Espart debuta en aquesta divisió d'honor juvenil. I sembla que ocuparà doncs, aquesta posició amb aquest canvi de sistema que de moment Jaume intueix sembla el Barça en els últims minuts. Ha estat més a la part interior Alexis, poder defensa de 3 per intentar col·locar algun jugador més per dintre. Aquest control excels Arnau Prades, però ja fora de joc. I Cristóbal Muñoz. Sí, està col·locat en el carril del 8 de moment. Futbolista que sembla que ocuparà aquesta posició interior. Sí. Futbolista andalús d'Almeria de l'any 2005. Una titularitat i uns minutets avui per demostrar tot el talent i tot el futbol que té les seves botes. La baixa el Girona, últims 10 minuts de partit. L'obertura cap a banda dreta, se la queda Elian. Intentava aquest desdoblament Adrià Mora. Adrià Mora busca línia de fons, la centrada molt i molt passada, marxarà. Diria que per línia lateral fins i tot. I el Barça, com dèiem, ja amb tots els canvis esgotats, el Girona encara 3 jugadors exercitant-se, la baixa Marc Guiu. Guille Fernández, aquí que ha rebut aquesta entrada. I ara sí, targeta groga. Jaume, si no em fallen els càlculs, és la primera del partit, diria. Arriba al minut 80-81. Un partit molt net. I en aquesta acció segurament més per l'agressivitat d'aquesta planxa que no per ser una jugada prometedora. Sí, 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 qualsevol planxa en aquest se sol penalitzar amb groga. Andrés Cuenca mimant la pilota, la deixa sobre la gespa, servirà la falta, es queixa el 4 del Barça. El Girona controlant el tempo i ara clarament amb aquests aquesta sortida de pilota amb Xavi Espart des de la banda dreta i tot el carril per Nil Calderó, això sí. Possiblement no hi ha hagut un canvi tàctic en defensa, sinó que l'Alexis ha passat a ser central, però potser també té una idea en algun moment doncs, que s'allibiri més algun lateral perquè sigui més jugador mig del camp i tenir més efectius amunt. I possiblement Xavi Espart també com a home més de vigilància i tot el carril per Nil Calderó. Aquí han buscat en un parell de cops i ara torna a bascular la pilota cap a ell. És Alexis, el capità, Alexis Olmedo. Andrés Cuenca intenta filtrar aquesta pilota, moltes dificultats i en aquests últims minuts encara més farcida de jugadors aquestes posicions interiors. Buscava el canvi de joc Musta. Veurem qui se la queda, la pilota dividida, l'anirà a buscar el Bert Navarro cap a posicions defensives. Les indicacions d'Òscar López demanant velocitat als seus jugadors, demanant doncs, aquest intentar jugar el primer toc. Ara la passada intentava filtrar de Guille Fernández, està en posició avançada, és Arnau Prades, es desdobla Guille Fernández, no hi ha fora de joc, trepitjària Guille Fernández, la bicicleta Guille Fernández, encara més Guille Fernández, molt tapat, la dona per Arnau Prades, la rematada. Acaba a les mans de Gerard. La rematada que no ha estat del tot neta, però evidentment ara aquest servei molt curt podrà recuperar finalment el Girona, que pot fer aquesta obertura molt deficient. Intentava aquesta pilota Nacho, se la queda Arnau Prades, molt participatiu. Em sorprèn fins i tot més que Nil Calderó. Estan buscant aquesta banda esquerra, evidentment també amb Guille. És Guille qui té la pilota. Molta sí, qualitat gran. Aquesta banda esquerra. És Arnau normal Prades, que cama esquerra, Dani Ávila. Va circulant, el deixen tot el que sigui passar d'enrere, cap problema. Però mirant davant el Girona, tapant tots els forats, tots els espais interiors, se la quedava Marc Guiu, intentant controlar pràcticament entre el pit, l'espatlla, la pilota que arribarà a les mans de Gerard.
últims 5 minuts, Jaume, de partit. És el Barça qui buscarà més aquest gol, més exigit aquí a casa, a la ciutat esportiva Joan Gamper, i el Girona, que trobaria no el premi gran, però realment el premi a un desgast i a un partit molt i molt seriós de l'equip d'Héctor Simón. Però encara vol més, atenció, aquesta pilota a l'interior de l'àrea és Nacho, Nacho busca la línia de fons, la centrada mossegada, hi haurà córner perillós, favorable al Girona, totes les torres que se sumen a l'àrea, indicacions de la banqueta del Girona, no reproduirem tampoc literalment les paraules, però vol evitar els contraatacs, ho deixarem aquí. La jugada s'acaba aquí. Servirà Adrià Mora, l'home encarregat de posar aquesta pilota a l'interior de la petita, molta alçada entre els centrals del Barça, voldrà sorprendre el Girona, és Adrià Mora, cama esquerra, el primer pal, la pentinada, la treu Marc Guiu, encara és bona la pilota, atenció, aquest refús entre l'espatlla i el braç, se la queda Adrià Mora a la vèrtex de l'àrea, més d'Adrià Mora, la pilota cap a Arango, Arango, l'obertura és bona, Nacho, Nacho a l'interior de l'àrea, terra, Albert Navarro, un altre córner, protestaven amb vehemència aquesta acció frontal entre espatlla, aquesta posició, cert que ha estat molt visual el gest, sí, cap endavant del braç, però és cert que aquesta posició, doncs, més alçada entre l'espatlla i el braç no està considerada com a infracció. No. Cam esquerra, Adrià Mora, és bona, al cor de l'àrea, la rematada, l'ha tret Andrés Cuenca amb tot, més d'Adrià Mora, demanen que la pengi, i ell fa cas, Adrià Mora, molt tubeta aquesta centrada, el segon pal queda viva, Nacho intenta tornar a posar a l'interior de l'àrea, la prolongació la protegeix molt bé el central de la Girona, continua més la centrada, cam esquerra de refusar el Bernabéu, ara el Girona, que va per als 3 punts, que vol el gol, ho està intentant i està bolcat totalment a l'àrea blaugrana. El canvi de joc, han de recular, han de baixar files, ara queda descoberta la defensa gironina, se la queda Marc Guiu, no ha deixat la llei de l'avantatge aquí l'àrbitre, hi ha hagut targeta groga, ara Nacho aquí segurament s'ha precipitat, ha anat a recriminar una acció que era molt i molt clara, aquesta falta per tallar el contraatac, hi haurà canvis per apurar els últims minuts d'Héctor Simón. Sí, sí, sí. Amb més jugadors estesos sobre la gespa. Però el Girona, que ha fet un partit rodó, rodó, i al final, quan vas empat a zero, doncs et pots acabar... Qualsevol jugada, i tant que sí. I aquí ho ha tingut, en aquesta doble acció a l'interior de l'àrea. I al Barça, que li queden 2 minuts i mig per arribar al 90, l'equip d'Òscar López. Segona targeta groga del partit. Segona per un jugador gironí. Entrarà Cantero amb el dorsal 14 i Pedroza. Aquest doble canvi. Veurem si l'àrbitre el permet. Evidentment, Chino Chano. Ara Òscar López s'hi deixava. Segurament amb raó, d'aquesta acció del doble canvi. I cadascú juga les seves cartes, és evident que el Girona... L'àrbitre ha aturat el joc, però no estava del tot preparat els jugadors, l'àrbitre assistent tampoc ho tenia clar, i s'ha perdut aquest minutet més... Bueno, aquí l'àrbitre el té fàcil. 90, sí, sí. Si es perd minuts, és el que dèiem, el temps efectiu, no? Exacte. Juga el que es perd. Molt llarga, però no hi anava ningú. Talla amb el cap aquesta pilota, intenten baixar-la. Arribarà als peus d'Adrià Mora, però finalment se la queda Arnau Prades. És qui baixa la pilota sobre el verd, sobre la gespa. A punt d'arribar al 90, un minutet. I Jaume, doncs amb aquest... aquestes pèrdues de temps, o més que pèrdues de temps, sinó amb aquests finestres de canvis i les lesions del conjunt gironí, que cap als 5-6 minuts perfectament podríem arribar. Hauria de ser així. Albert Navarro buscava Arnau Prades, ja fora de joc, sí. Aixeca el banderí. L'àrbitre assistent
demanen aigua, hidratació els jugadors del Girona. Bueno, el desgast físic és titànic, brutal. Aquest punt, sí, sí. Un punt d'or, per titular la crònica de, dels companys del Girona. I venir aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper i, molt de mèrit, molt i tàcticament de demostrar aquesta solidesa i aquesta solidaritat és per estar francament orgullosos. La veritat és que la temporada passada que van queixar aquí al Girona una derrota per 3-1, evidentment els precedents en categories formatives no importen massa perquè el gruix de jugadors canvien, però aquest 3-1 i ara que sumaria un punt a la conjunt gironí, que això sí, a la segona volta quan el Barça estava jugant el campionat de Lliga davant el Saragossa va aconseguir la victòria a casa per 2-0. Per tant, veurem què succeeix. És Nacho, li ha pispat la cartera Albert Navarro per darrere, tornen a buscar Marquiu per terra, no hi ha falta i aquí el tenim. 6 minuts de temps extra, arribarem fins al 96 amb la Girona amb la possessió de la pilota. Respira Héctor Simón. Ara Marquiu, aquesta acció, Gerard. Doncs Marquiu ha tingut un parell o tres durant el partit i realment hagués estat molt injust i una gerra d'aigua freda doncs, a perdre el gol per accions com aquesta. D'aquesta manera, sí, exacte. Héctor Simón ara queixant-se d'aquesta posició de Marquiu que inhabilitava, impedia el llançament de porteria. Gerard, se la queda el Barça. Dani Ávila, que s'ha mantingut en el terreny de joc, aquest pivot durant tot el partit, 90 minuts, recupera el Girona, estira línies, busca aquesta banda esquerra per Arnau Coromina, ha tallat Alexis Olmedo, hi haurà out, servei de banda favorable al Girona, sense pressa, que s'acosta cap allà Adrià Mora. En curt cap a Hugo García, per mi un dels millors jugadors del partit, sens dubte, aquest dorsal número 8, protagonista també de les ocasions. Ara talla Albert Navarro, atenció al contraatac del Barça, compte, ja supera la línia divisòria, la cursa d'Albert Navarro, tot sol Albert Navarro, buscarà la passada, aixeca el cap, és per Guille Fernández, més de Guille, la passada filtrada, no hi arribarà ningú. És d'aquestes que la intenció és bona, però l'execució no s'ha acabat d'entendre amb Marquiu. No ha hagut una entrada que acompanyés la pilota. Molt bé aquí la lateral, l'Albert Navarro, aquesta segona part, sí. Un jugador... Amb pulmons, ha jugat tot el partit i ara i molt bé, hi ha guanyat molts metres als futbolistes del Girona. I ara aquestes dialectes entre les banquetes i finalment, molt estrany això que ha fet realment el servei amb el braç, però li ha sortit bé la pilota a l'esquena, Albert Navarro la torna a punxar, se la queda el Girona per això a la frontal de l'àrea, circulen de banda dreta, ara a l'esquerra i arribarà Adrià Mora, i arribarà i arriba i la voldrà posar amb cama esquerra, ho impedeix Nil Calderó, més d'Adrià Mora, ha tocat aquesta pilota per darrere Nil Calderó i el Girona que juga cap al darrere, se la queda Hugo García, encara hi arriba, la punxa al 8 i provoca aquest servei de banda de 10, excel·lent el partit d'Hugo García. Encara circulant per aquesta banda esquerra, busca recursos el Barça que recupera la pilota, Smarguiu pot construir el contraatac, la passada ja amb la bateria mínims, Marquiu. Ara se la queda Cantero, buscarà l'1 contra 1, Cantero, el Girona que vol tenir una última. Cantero es fa un embolic amb la pilota, recupera Albert Navarro, qui se la queda? Musta, Musta, avança metres Musta, la punxa Musta, ballant sobre la línia lateral, la centrada, córner, Jaume. 93 i mig. I la Girona que té un jugador estès a terra a la part més allunyada de la zona de banquetes d'aquesta posició de córner, es recupera, crec que ha de ser el jugador que ha de servir el córner i veurem si no, va. Finalment serà Arnau Coromina, dorsal 6 amb cama dreta, per tant la pilota que s'anirà obrint, tanca amb dos el Girona, atenció als contraatacs, Héctor Simón que demana vigilàncies, ara tanca amb 3, tampoc vol la pilota, Coromines a l'interior de l'àrea, la rematada pentinada i ara pot sortir el Barça al contraatac, però el talla sense contemplacions Nacho per enviar la pilota, línia de fons, menys de 2 minuts, un dels últims atacs blaugrana.
per banda dreta. Arnau Prada cap a Guille. El retall de Guille, més de Guille. Cama dreta ara farà aquesta obertura. És bona a l'interior de l'àrea, a punt de penal, però molt imprecisa la pilota. La deixarà córrer, veurem si arriba Andrés Cuenca. Més fresc Cantero. Marxa per línia lateral. Veurem si el Barça li dona temps a una més. Minut pràcticament 95. Alexis Olmedo cap a Andrés Cuenca. Andrés Cuenca ara que ha trepitjat la pilota una mica més i se l'empassa fins a la base de la jugada. Ve a rebre Guille Fernández. Més de Guille Fernández. Cap a Albert Navarro. Albert Navarro, Andrés Cuenca. El Barça aquí en la zona poc profitosa, intentant buscar els últims espais. Alexis Olmedo aixeca, rep la falta, és Dani Ávila, ara ha trencat aquí la línia ofensiva de la Girona, la pilota intentava el retall Arnau Prada cap a Dani Ávila, la combinació associativa al mig del camp, el control no és bo. Guille Fernández, cama dreta, el rebot, gol! Gol, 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 gol! Marca el Barça l'última jugada del partit. El conjunt d'Òscar López, que després d'aquest rebot ha aconseguit, diria que és Cristo, 17, avançar-se en aquest rebot. Demanaven, reclamaven fora de joc i Cristo, la victòria, temps exhaurit. Hem arribat al 96 i del futbolista d'Almeria, el gol de Cristo. Jaume, gerra d'aigua sí, per la Girona, per als mèrits del conjunt gironí. Ha baixat, qui si no, Guille Fernández a crear la jugada i també amb aquest certa fortuna en la jugada, el rebot. Sí, el rebot li ha anat a espetegar Cristo, sí, doncs, que ha pogut a boca de canó fer aquest 1-0. Sí que és veritat que aquesta segona part realment el Barça ha tingut un domini més més clar de cara a porteria, amb els canvis amb en Guille, amb aquesta profunditat, doncs ha aconseguit ser una miqueta més verticals i bueno, Cristo, tot aquest equip de canvis que han generat doncs aquesta ocasió final, que mira, i a tots els jugadors del Girona de... A la desesperada el Girona buscant aquest empat, la pilota la talla Alexis Olmedo, estem amb el temps exhaurit, deixarà alguna més per aquesta celebració del gol, però atenció al Barça, que pot sorprendre, la pilota per Musta, la de penjar Musta, cama dreta, intenta la centrada, a la frontal quedarà per Nacho! Ha intentat la passada quan tenia una rematada molt franca, ho hem vist clarament des de la posició, Jaume, que podria haver xutat, ha estat aquí massa generós. I la salutació d'Héctor Simón a Òscar López en un partit molt i molt tàctic, però que ha caigut doncs, de la cara blaugrana al Barça, que completa un inici immillorable, 4 victòries en 4 partits, 12 de 12, a la Girona, que haurà de remar en una única victòria en aquestes 4 primeres jornades. Doncs,